acabem la setmana i el programa també amb la música del Pot Petit. En aquest vídeo que veieu hi ha Cares Garrotxines, que formen part d'una de les companyies d'espectacles familiars de més èxit. Avui volem saber, aprofitant que aquest cap de setmana tornen a tenir una actuació a la Garrotxa, com ha canviat la seva activitat en els últims mesos. I ho fem amb dos dels membres garrotxins del Pot Petit, en Dani López i l'Albert d'Ondarza. Com esteu? Hola, molt bé. De fet, dèiem sou dos, però en realitat sou més, eh? Qui sou, els membres garrotxins del Pot Petit? Home, ara ja som cinc. Exacte. Comptat, no? Que som nosaltres dos, llavors hi ha en Sergi Tons, el Llums, en Marco Sano, tècnic de so, i en Pau Oliver, bateria. Majoria garrotxina, per tant. Sí. Quins són els papers que us toquen a vosaltres dins la banda? Potser no les cares més conegudes, però sí a dalt de l'escenari, no? Jo toco el saxo, el piano, diversos instruments, també faig arranjaments d'alguns dels projectes i la direcció musical d'alguns projectes, dels últims, de fet. És el que mana, vaja. I jo toco el violí, el piano i en algun tema la serra, també. Com ha anat aquest estiu? Perquè sembla que ha estat totalment diferent del que s'esperava com a banda, no? Sí, ha estat molt diferent del que esperàvem, perquè hi havia moltíssimes dates i moltes han caigut, però tot i això crec que som uns privilegiats perquè hem pogut treballar, poquet, però hem pogut treballar, i bueno, no sé, hem pogut anar fent. Quants concerts, si ho sabeu, i actuacions s'han deixat de fer, s'han hagut d'anul·lar o posposar? Unes 90 cancel·lacions. Unes 90 cancel·lacions. Cancel·lades, no aplaçades, de moment. Mm-hmm. Clar que és més de mig any de feina, això és moltíssim. Mm-hmm. I els bolos que sí que heu fet, en quina mesura han canviat? Perquè d'entrada vosaltres sou molts a dalt de l'escenari, després parlarem del que passa... a la platea. Sí. No hem reduït plantilla d'alguna manera, com altres projectes sí que s'han reduït. Hem apostat per continuar tots a dalt de l'escenari i a baix de l'escenari, que hi ha molta més gent que no es veu. Dèiem que com han canviat per vosaltres els bolos. Sí. Bueno, clar, estem acostumats a tenir un públic molt actiu a baix de l'escenari, ballant, cantant, i ara, clar, està tothom molt més cohibit. Aquí veiem imatges del concert que vau fer l'any passat a les Planes d'Estola. Segurament serà molt diferent el que fareu aquest cap de setmana. Com porteu això de tenir les famílies i els nens, sobretot, mirant-vos des de la distància? Clar, per una banda és molt estrany i et deixo una mica trist, no? Això per una banda. Per l'altra banda, a mi personalment també em resulta divertit el fet de que canvi cada setmana, sigui un context diferent, amb algunes setmanes veus el públic molt lluny, d'altres molt a prop. Vam fer, sobretot al principi, vam fer concerts molt estranys sobre un autobús a Figueres, vam fer un concert per cotxes aquí a Olot. Hi havia un punt que tot això, almenys a mi personalment, m'interessava, no? Per veure com reaccionava. Per exemple, el concert que vam fer per cotxes, va ser espectacular la sensació de rebuda de com si estigués anant bé el concert, perquè pitaven per aplaudir, hi havia molt de soroll, llavors era com... Hi va haver molt de feedback, no? Va ser... Sí, ara veiem imatges de l'autoconcert, segurament aquest és un dels que recordareu, no només perquè érem dels primers que es feia després de l'aturada, sinó pel seu format en si, no? Sí, sí, va ser molt curiós, a més va ploure i sempre diem que és l'únic concert d'exterior que hem pogut fer perquè la gent estava cobert a dins del seu cotxe, però hi havia molt de feedback amb els claxons, amb els llums, i va ser molt divertit. Sí, sí, sí. Mm-hmm. Us agrada especialment tocar a la Garrotxa, vosaltres que esteu acostumats a que les famílies us rebin amb tanta il·lusió a tot arreu? A mi sí, perquè m'agrada... O sigui, no m'agrada gaire anar amb cotxe i... Logísticament és un avantatge. Logísticament és espectacular tocar a la Garrotxa. Sí, sí. Igual, bueno, però també per aquest motiu, però per altres, no? Tocar per la gent de casa, gent que coneixes, és molt... molt, molt satisfactori. Mm. Per què penseu que això que dèiem ara, el que el Pot Petit arriba ara dintre la mesura del possible a moure tanta gent? Mm. Jo crec que en Pau i la Jana connecten molt amb els nens. O sigui, jo com nosaltres que estem allà observant-ho a cada concert, no?
Jo no deixo d'al·lucinar a cada concert, de veure com són capaços de connectar o com són capaços d'en sortir-se de situacions de quan alguna cosa tècnica està fallant o el que sigui, sempre són molt bons frontmans, en Pau i la Jana. No? Sí, tenen, són brillants, no?, en aquest sentit. I es posen en el, bueno, en el seu paper, que és brutal. I per altra banda també hi ha hagut molt bona intuïció a l'hora de conduir el projecte, no?, d'alguna manera, a fora de l'escenari, vull dir. I, bueno, ser una combinació de molts factors. Exacte, no també hi ha al darrere tot un projecte musical i una feina de molts anys i d'una qualitat molt important, no? Que això també, encara que sigui un espectacle familiar, una tipologia familiar, doncs també és important. Sí, s'estan cuidant molt tots els detalls. A darrere de tots els vídeos de cada espectacle hi ha moltes hores per part de moltes persones diferents, o sigui que hi ha una part de l'èxit en general de la vida, no?, que és efímer i que no se sap per què és, però el treball hi és molt darrere aquesta companyia. I penseu que ara és més difícil aquesta feina que dèieu que sobretot encapçalen en Pau i la Jana de connectar amb la gent, amb aquestes distàncies i aquests espais tan grans, perquè potser els espais i els escenaris també són diferents, no, ara? Sí, clar, és això, no?, que ens trobem en públic molt llunyà. Abans també en Pau i la Jana tenien l'oportunitat, un cop acabat el concert, d'anar a rebre les famílies, fer-se fotos, i tot això ara no podem fer-ho, no? Però bé, s'intenta mantenir aquest feedback i aquest contacte amb ells en el bolo, jo crec que ho aconsegueixen amb les seves sortides, no? Sí. També una part important, diríem, és que les cançons i els temes que tracten han connectat molt, no?, amb els nens. Algunes ja són, diríem, hits per moltes famílies. Sí, i tant, hi ha molta gent que les sap. A vegades vas pel carrer o pel supermercat i veus algú que està cantant les cançons. És molt divertit. Sí. Us hem vist també ara amb aquest vídeo que vèiem a l'inici, adaptant-vos per mantenir i compartir la música durant el confinament. Com ho vau viure tot això? Perquè la feina que hi ha al darrere també de fer aquest tipus de vídeos, doncs, és important. Bueno, vam haver d'inventar-nos o de desbrinar com fer, no, aquests vídeos, que en Dani aquí va fer molta feina. Sí, clar, el que vam fer, per mi va resultar molt, molt divertit perquè acabem d'assajar per fer l'espectacle de teatres de la primavera, no?, que teníem una gira que es va cancel·lar tota, de cop, pam. Bueno, de cop no, però gairebé de cop. I aleshores, fer aquests vídeos va ser com una manera de mantenir la banda una mica activa, recordant aquestes cançons i tot això, i alhora de donar contingut a les famílies. I era divertit perquè, clar, no tothom té a casa micròfons i material bo per gravar-se, però qui no en tenia es gravava amb el mòbil. I aleshores era com que hi havia un 60% de les coses gravades que estaven gravades amb un mòbil, però ho rebies allà al programa, ho anaves treballant i de cop veies, uau! Sona bé això, no? Pot sonar bé, saps? O sigui, no, evidentment es nota, però quedaves al·lucinat, no? Ostres, m'estic comprant molts micros i material per gravar professionalment, però amb un mòbil també funciona. La situació que tenim ara us complica a nivell de banda el fet de trobar-vos, d'assajar, amb això que dèiem, que sou un equip molt gran de gent? No, perquè has de pensar que quan un cop està engegada una gira, aleshores ja no assagem gaire, perquè sempre hi ha moltes hores de proves de so i els concerts. De fet, aquest estiu és potser l'únic que hem hagut de tornar a assajar enmig d'una gira, perquè com que no hi havia tants concerts seguits, de cop era com, ostres, fa 3 setmanes que no toquem, hem d'assajar. Però normalment en la majoria de gires, si no hi ha canvis en el repertori, ja no cal assajar més. Veníeu de la gira dels 10 anys, de tots els projectes que s'han aturat en els últims mesos, ara que ja torneu a fer concerts, esteu paral·lelament treballant amb altres coses a nivell de Pot Petit? Sí, la companyia està creant un espectacle de titelles, que es diu Les aventures del Lleó Vergonyós, que surt de la necessitat de fer un espectacle de petit format i també de la necessitat de fer un espectacle per nens molt petits, de 2 a 5 anys. Aleshores, és un espectacle que les titelles ha fet en Martí Doi, el guió l'ha fet la Ruth García, amb l'Helena Beguer. Jo estic fent la música, la direcció musical, i bàsicament són 2 titellaires cantants, un músic escena, i s'estrena a finals d'octubre a temporada alta. El 31, crec
crec que ja s'han venut totes les entrades i el 30 s'ha obert una altra passe, potser que s'obrin passes. Molt bé, doncs us anirem seguint i segur també les famílies. Una altra cosa que també sol passar és que els músics, a més de participar en diferents grups, també teniu altres projectes personals. Uh-huh. És el vostre cas? Jo projecte personal meu propi no tinc, però sí que estic en altres projectes, amb un cantautor figuerenc que es diu Albert Oliva, i un altre cantautor gironí que es diu Xavi Acefa, i anem preparant cosetes per quan ho podem mostrar. Mm-hmm. Molt bé. Dani? I jo sí que fa res vaig gravar un disc amb un projecte personal, que ara no estem presentant aquest disc per la situació. De fet, vam parlar-ne aquí al programa, també. Però espero a la primavera o l'estiu que ve poder-lo presentar. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos, que vagi molt bé els propers concerts i que tots els que vinguin i l'estrena d'aquest nou espectacle. El que dèiem, us anirem seguint, tant com a Pot Petit com a vosaltres, com a Mutis Garutxin. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ho deixem aquí, tanquem la finestra, que es tornarà a obrir el dilluns. Per tant, bon cap de setmana. Adéu-siau.